bona nit, benvinguts al Rondo, a la 2 de Televisió Espanyola a Catalunya, amb moltes ganes de repassar el derbi, la Copa del Rei de dijous del Futbol Club Barcelona en les properes jornades de Lliga, amb una 50ena de persones de públic que ens venen a visitar. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Ens aplaudim. Sí! Gràcies! I amb uns contertulians de luxe, això és un clàssic aquí al Rondo. Lluís Mascaró, director adjunt del diari Esport. Molt bona nit. Hola, bona nit. Daniel Solsona, un dels millors jugadors de la història de l'Espanyol i de la Lliga. Bona nit. Bona nit. Jordi Gràcia, periodista. Bona nit. Director i presentador de Pericos Online, Francesc Via. Com estem, amics? Olga Moral, periodista. Bona nit. Bona nit. I Ciro López, directament des de Madrid. Bona nit, Ciro. Tenim un sobre verd. Jordi Gràcia, ens has d'explicar una mica en què consisteix aquest sobre, què ens avançaràs després. Doncs segur que heu sentit a parlar i heu llegit que Luis Enrique podria fitxar pel Chelsea. Jo només us dic que tenim una eliminatòria d'aquí 10 dies. I? Aquesta decisió es prendrà en qüestió de dies. I en aquest sobre ens diràs si Luis Enrique s'enfrontarà al Barça o no? Sí. Carai. Ens ho diràs avui, Molt bé. Doncs de seguida sabrem si Luis Enrique... Sentit cagada per allà. Ai! Vols dir cagada? Han dit, Que vas a Santa Poli teniu Luis Enrique? Que sabe el juego del Barça y las tácticas del Barça. Diu un senyor del públic. Escolta, vaig ràpid, puc anar, no? Perquè si no, no et sentim. Escolta, ràpid. Vine, què ens has dit? Que Luis Enrique, què? Que Luis Enrique, si fitxa, com bé diu aquest locutor, pel Chelsea, Luis Enrique sap molt bé el moviment, les tàctiques i el joc del Barça. Doncs, un aplaudiment pel primer contertuli del programa. Què voleu que us digui? Però, també us ho dic, que encara no ens ha dit Jordi Gràcia que ara no he dit que és el que si serà o passarà. no serà l'entrenador. De moment, després d'aquest tastet i d'aquest inici inesperat, hem de parlar del partit d'ahir, de la polèmica de Gerard Piqué. Lluís Mascaró. Mira, jo només puc dir una cosa, i dic sobretot al Francesc i al Dani. Mira, jo, com la majoria dels culers, pràcticament el 100% dels culers... Que estic veient que estàs aixecant No, ditets. 4. Vale. No m'aixequis els ditets. Vale. Com la majoria dels culers, estem més contents d'un 1-1 amb gol de Piqué que d'un 0-2, un 0-3. Perfecte. Jo també. Me n'alegro. No, molt bé, perfecte. Me n'alegro perquè fa poc, fa 4 dies, ens estàveu criticant a nosaltres perquè havíem celebrat una victòria a la Copa com si fos la Champions. Sí, doncs escolta, el problema és que la victòria vostra a la Copa no va servir per res. Que celebreu un empat, no va servir per res, te'n recordes, no? Que celebreu un empat, ja m'agrada. Qui juga dijous a les semifinals? Perdó? Qui juga dijous a les semifinals de Copa? Juga el Barça i el València, no? L'Espanyol? Espanyol? Què vols dir? No, dius, com anem guanyant partit de Copa, però no va servir per res. Que un equip de 897 milions, que li treus 800 i els 97 encara és més que el pressupost que tenim nosaltres, ara ens hem de retreure això? Quan veu tenir el culet així, Mascaró, que no has pogut ni sentar-te a la cadira de tota l'eliminatòria de la Copa? Això és el que vols dir-me o no? Insisteixo, estic més content de l'empat que d'una victòria. No, ja m'agrada que celebreu els empats. Digue-li a Busquets, que es veu que això no li agrada. Al final, a mi em sembla que el que ha passat amb Gerard Piqué ho esteu traient bastant de mare i suposo que és deliberat. Què ha passat amb Piqué? Però què ha passat amb Piqué? La celebració. És una celebració que hem vist 1000 vegades, que han fet jugadors que també han fet... Bueno, no em parlis tu, perquè amb Raúl vam tenir la primera mostra i Piqué encara no jugava, que tenia Raúl fent això. No, així. No és el mateix que fer així, Escolta'm una cosa. Jordi, és veritat. No, espera, Ciro, hi ha una cosa molt important. Mira, ja sabem que a Piqué no li agrada la gent dels barris populars i les ciutats així. No és una qüestió de classisme, No, la gent pija. Home, el que no pot fer és tractar les coses d'aquesta manera. La gent pija com veu el té. Així, amb el ditet així. Llavors ell fa així i, clar, normal ja li queda tieso, perquè com ell és de classe rica, llavors fa així i la gent està fent banyes. A què no va fer banyes? A què ningú va interpretar banyes? No em va separar! Via, prefereixo l'accés de classisme del que tu deies de Pedralbes, posant etiquetes així sense cap impunament, posa les etiquetes que vulguis, el classisme aquest que no la mala educació, incita la violència que fa servir la teva afició quan insulta la dona de Piqué, quan insulta el fill, quan es passa del que normalment passa sobre el camp. Que tu estàs generalitzant i no és tota l'afició de l'Espanyol, perquè tu dius la teva afició, no. És un grup minoritari, i el senyor Piqué va insultar a tota l'afició quan fa això
és a tota l'afició, no a aquest grup que és minoritari i que no és justificable. No, quan li dius cornuts, cornuts és dir-los, no, que macos sou. No, home, no, com que no insulta. Si fa cuernos, això cadascú pot interpretar el que digui, només ho sabrà ell. No, ell envia a callar una grada que fa temps que hauria d'haver enviat a callar, perquè porta molt temps aguantant. Envia a callar. Així o així? Jo faig així. Si jo et faig així, tu què penses? Olga, que tu ets una noia intel·ligent i llesta. Soc una dona molt intel·ligent, està clar. Però quan fas així... No ho sap ell, no. No, les fotos i les imatges estan ahí. Les imatges són així. No va fer així, no, va fer així. Així. Sí, aquí estan les imatges. Estigueu parlant de si són dos dits o si és un dit, demostra que us va treure la polleguera. No, a mi no em va treure la polleguera. No, home, per favor. Entre això i el seu discurs final, que és per treure's el barret... Ah, és per treure's el barret? Quan diu que vosaltres sou de Xina, d'Índia o de Tabàrnia, jo crec que això Piqué ho tenia estudiat des de fa una setmana, i que ho havia anunciat que ho diria, demostra que Piqué té molt clar el seu discurs. Escoltem el que va dir Piqué i deixem parlar al mestre Daniel Solsona, Mita, a veure què és el que pensa. Pero cuando una parte importante de la afición se pronuncia hacia mi persona, me da igual, pero hacia mi familia o hacia mis hijos, pues si no actúan ellos, que son los propietarios del club, y no denuncian a esta gente y lo único que hacen es denunciarme a mí por decirles que son de Cornellá, que obviamente tienen estadio aquí en Cornellá, pues entonces, ¿qué quieres que te diga? Somos personas y actuamos como tal. Que yo no voy a descubrir nada, ¿no? Es un gesto que al final enciende a la gente porque manda a callar, ¿no? Pero ya está, es un derbi, él lo vive así, nosotros lo vivimos a nuestra manera y ya está. Ellos también, la afición también, todo lo que dice duele mucho, entonces yo con el sarcasmo intenté pues devolvérsela y parece que ha funcionado. Hay jugadores del Barça que donde van les aplauden, ¿no? Incluso fuera de casa. Y otros no, y eso es por el comportamiento, cada uno es dueño de su comportamiento y nosotros del nuestro. Es muy obvio, son de Cornellá y lo dije el otro día, y con eso yo lo que me refería que cada vez están más desarraigados de Barcelona. Tienen un propietario chino también. Que un jugador no puede silenciar una afición ni menos... S'equivoca Daniel Solsona, Gerard Piqué amb la celebració, amb les declaracions posteriors, amb les dues coses. És comprensible donat que havia tingut un ambient hostil, com per qui assenyalaven. Aviam, jo com a futbolista puc entendre la reacció que després de tot el que s'ha parlat, ell arribi i pugui fer aquest tipus d'acció. No m'agrada que faci els cuernos, va fer els cuernos segur, es veu, vull dir, això és evident. Ara, que faci callar l'afició... Intencionat, segons tu, Intencionat, això està preparat. El Piqué ho té tot preparat, Això ho porta des de fa temps, Ja ho va dir, que tenia... Ho té guardat aquí, diu, el dia que pugui va donar la casualitat que va fer el gol ell. Bé, em sembla bé. Jo no comparteixo, potser que una part de l'afició pugui insultar, no pugui insultar i tot això. I que digui... Jo crec que això no ho comparteix ningú. Però ell és un professional. Ell és un professional. Ell és un professional. De la mateixa manera que quan es xiula a Cristiano i se li diu de tot, aquí riem les gràcies. Alguns. Sobretot els del Barça. Ho troben perfecte, que xulo, que tal, no sé què. Quan és amb un altre, llavors això, aquí sap greu. O sigui, la celebració no la comparteixes, però pots arribar a entendre amb les posicions, etc. Però les declaracions de després? No, perquè ja estàs fred. I això ja ho tens pensat. O sigui, una cosa és la reacció, que ja la tenia pensada, si marco un gol faré això, però la puc entendre, però després de dutxar-te... D'acord, Dani, ja ho entenc. Amb la sang freda és molt més estalviable. Però és que aquí hi ha una cosa que ens estem perdent. És que ell no es vol estalviar res i té tota la raó del món. Perquè al final, el primer cop que el van escridassar a Montjuïc, que tot això a Cornellà, o a Montjuïc potser va començar, no sé, és igual, Cornellà. Ara t'explicarem on va començar. El primer cop que això passa, ningú de l'Espanyol surt a censurar el que ha passat. Es va alimentant amb el temps, fins al punt que acaba l'Espanyol posant una denúncia al comitè de competició perquè Piqué diu que és de Cornellà, perdent de vista que han insultat a tothom. Del Barça, quan s'insulta al Mourinho, quan era entrenador del Madrid, quan se'n va insultar al Cristiano Ronaldo, quan va sortir la directiva del Barça? Quan va sortir la directiva del Barça? ¿Vosaltres heu vist en algun estadi una pancarta que posi Shakira es de todos? No, jo he vist una que posava el único negocio chino con final feliz es el
l'Espanyol. He vist això, què et sembla? Però què et pensa la que jo et dic? Et sembla una falta de respecte també? Però una cosa, Mascaró, una cosa. Però Mascaró, tu alguna vegada reconeixeràs les coses pròpies? Després, m'agradaria que d'alguna manera, vosaltres que no foteu cas a l'Espanyol mai, mai foteu cas a l'Espanyol, com a mínim no diguéssiu... Perquè si no guanyeu, la tensió no és una gala. Deixa'm que expliqui una cosa. Com a mínim, no reitereu mentides que les dieu 50.000 vegades i la gent es pensa que és veritat. Perquè al final la gent s'informa a mitjans... La pancarta és mentira? La pancarta és mentira? No, però escolta, et diré exactament el que és mentira. Et diré exactament el que és mentira. Quina culpa té un nen? Però quina culpa té un nen? De què estàs parlant ara mateix? Els insults del fill del Piqué. Insults al fill del Piqué. I això ho justifica. No, però deixa'm acabar una cosa. La directiva de l'Espanyol va condemnar aquests insults. La directiva de l'Espanyol, en el comunicat, va dir que no estava d'acord en cap tipus d'insult fet, evidentment, no va ser explícit en aquest aspecte, però estava implícit perquè estava parlant de Piqué. Estava parlant de Piqué. I va dir que no estaven d'acord en cap tipus de desconsideracions i insults, com s'ha dit moltíssimes vegades, com ho va dir el senyor Rousseau, que precisament no és dubtós, perquè era dels vostres, i ara està a l'Espanyol. O sigui que al final, imagina't, aquest senyor va dir que l'Espanyol no estava d'acord en cap tipus de desconsideració. Tornem en el que estàvem parlant del fet que ell després va parlar. No és justificable, però a mi tampoc em sembla bé el que comenta ell, que Barcelona, que si l'equip està més desarregat, tot el que diguis. Al final, últimament, els equips tenen finançament des de patrocinadors de Qatar fins a jeques àrabs. Això es pot entendre. El que no es pot entendre és que la falta de respecte que porta patint ell des de l'any 2008... Però tu saps les faltes de respecte que ha fet Piqué? Vols que te l'expliqui, Olga? És normal que ell al final, amb educació, perquè al final ell no ha faltat el respecte, ha sortit a zona de premsa i no ha faltat el respecte a ningú. Però què dius, Olga? Mira, no ha faltat el respecte a ningú. Saps qui és el problema? Que quan esteu als mitjans culers, entre vosaltres us retroalimenteu i no escolteu. Que no té intel·ligència i no sap apreciar aquest sarcasme, no és culpa d'ell. Dani. A veure, les declaracions de després, que falta respecte ni falta respecte. Aviam, tu ets un professional. Punto. I què? Què vol dir que ets un professional? Què passa? Has de callar i aguantar totes les hòsties. Com que ets un professional, a callar. La responsabilitat que els demanen als jugadors, demaneu-la també a l'afició al final. Que són tots actors del circ, tots, no només els jugadors. Tu t'imagines a l'àrbit els insults que li diuen amb l'àrbit i que amb una jugada et piti un penal en contra de l'equip que juga a casa i es faci així? Escolta, estem parlant dels insults que proferiu a Gerard Piqué, que mai heu censurat i que, per cert, no desvies l'atenció. No desvies com l'àrbitre. Les declaracions de després. Les declaracions que el gol de... Les declaracions de després, que si el club és xinès, que si tots els directius són xinos i tal. Ell també és català i està casat amb una noia que és colombiana. D'acord, dues coses. Diu alguna mentida. És igual, d'acord. Dani, d'acord, un moment. Diu alguna mentida? Ha dit alguna mentida? Et farà més o menys mal? Sí, perquè no tots els directius són xinos. Va dir gairebé el consellers... Saps quina s'ho ha d'estalviar? Que ell vol ser protagonista sempre. Mira, jo he escoltat en el Camp Nou dir-li al Guti maricón, però no un, ni dos, ni tres, ni quatre, ni cinc, ni set, ni vuit, ni nou, ni 10. I jo no he vist al Guti fer una peineta, no he vist al Guti després fer unes declaracions en contra de la del Barça. Jo no he escoltat al Guti fer això. Deixa'm que li faci una pregunta directa al Ciro. És que aquí sembla que perquè 4 descerebrats, que són 4 descerebrats, es fiquen en els fills 4 o 20, o 40, me dona igual. No representen a l'afició de l'Espanyol. No representen a l'afició de l'Espanyol. Això no t'adona perquè tu puguis fer i dir el que te doni la gana. Ciro, d'acord, s'està muntant una de ben grossa pel gest de Gerard Piqué, aquest o el que vulgueu. No, i les declaracions després. Carvajal, perdoneu, ho va fer ell, va fer així, fa poc. Sí, això és pitjor que això, no? Això ho va fer. I això se va criticar. Amb aquí ho va fer. Què va fer Hugo Sánchez? Què va fer Raúl? I això es va criticar. Molt bé. I això es va criticar. Et dic per què no es va criticar, perquè la portada del diari Marca, quan es retira Raúl, el diari Marca diu, la millor portada de tota la nostra història dedicada a Raúl és aquesta. Escolta'm, que no té res de comparació, que és que el Piqué no va fer així, que va posar banyes,
que li va dir a l'afició de l'Espanyol que són cornuts. O sigui, això és el que va fer. Això és el que va fer. No va fer així. Diu el Jordi Gràcia que no entens mentida. Si és comparable, doncs val. Perdona, esteu desviant realment el problema. El problema quin és? El problema quin és? Estem desviant, que ahir l'Espanyol va posar contra les cordes un cop més al Barça i amb això estic d'acord. Amb això estic d'acord. Del l'espai que va d'aquí a aquí no els guanyem. L'única cosa que has dit certa és que l'Espanyol hi va jugar molt bé i va posar contra les cordes del Barça. Això és veritat. Això és veritat. Però el problema real quin és? Que s'ha insultat a la dona del Piqué i als fills del Piqué, cosa que en el camp del Barça no ha passat mai. No s'ha insultat mai a cap dona de cap jugador ni a cap fill de cap jugador. I això és la diferència. Ni a cap dona ni a cap fill de cap jugador. I per mi la diferència és molt important. Al Camp Nou no s'ha dit mai ni a un jugador, ni a un àrbitre, ni a algú fill de tal? Sí, però a la dona i al fill... I a la mare es pot. A la dona i al fill val. Si tu li crides i li dius fill de puta, al Mourinho això està bé. Un moment. Deixeu-me que... Perquè aquesta acció de Piqué i aquesta reacció després de marcar el gol va acompanyada d'una entrada de Gerard Moreno. Correcte. Ara està lesionat. Piqué no podrà debutar o tornar a jugar, millor dit, fins al dia del Chelsea. Penseu que l'acció de Gerard Moreno... Us ho pregunto, Dani Solsona, que ha estat jugador, jo no ho sé. Jo només pregunto, l'acció de Gerard Moreno és intencionada? És una acció de ràbia de dir, ara vaig a parer? Però quina entrada? De quina entrada estem parlant? Està lesionat Piqué, La pot posar el nostre realitzador? Espera. La pot posar el nostre realitzador? Pregunto, Dani, Sí. Tu estàs emprenyat i vas a donar. Sí, el mateix que va fer Sergi Roberto amb Andreas. Correcte. Ara em diràs que la de Sergi Roberto... No, aquella no va ser res. Un mes lesionat, un mes. Perquè si la Amb la ràbia que va anar Sergi... Amb la ràbia que va anar l'altre dia Gerard Moreno no té res a veure amb l'actitud de Sergi Roberto. Un moment, és que m'interessa l'opinió del professional. Estem veient les imatges, diu Dani Solsona. Sí, va amb ràbia, va fort. Com a exjugador, jo entenc la reacció, i ho he dit abans, de Piqué, quan marca el gol i fa així, no comparteixo que faci les banyes, i entenc la reacció de Gerard Moreno. Si hagués sigut al revés ho diria, perquè jo sóc així, sigui de l'Espanyol o sigui del Barça. La reacció és perquè a mi m'ha passat. I la de Víctor Vázquez a mi m'ha passat. A mi m'ha passat de dir, hòstia, amb aquell li fotré una garrotada. I tu entens la reacció d'anar a fer mal a una persona? No, una cosa és que tu vulguis fer una entrada forta i jo considero que no hi ha cap jugador que vulgui fer mal a un altre. Piqué està lesionat, L'ha lesionat, Però un moment. Piqué està lesionat. Si heu vist l'entrada que el no li dona ni patada. No li dona ni patada. Si heu vist l'entrada, és una entrada que evidentment ell va donar-li, però és una entrada que no li dona ni amb el peu, ni amb la cama, ni en res. És una entrada que li entra amb el cos. El que passa és que hi ha un xoc amb el qual Piqué surt malparat. Estic segur que Gerard Moreno, que sí que el volia d'alguna manera passar-li la factura, això és evident i no ho negarem, i de fet, però no fer-li mal, amb la groga no el volia fer mal, perquè entre els professionals una cosa és, com si diguéssim, el que passa en un terreny de joc i aquest ajuste de cuenta... Però li ha fet mal, no volia, però li ha fet. Francesc, que fàcil és suavitzar les coses quan es tracta dels teus jugadors, No li volia fer mal, bueno, igual que el Dani. Són coses que passen, ara, si seguim tot al revés... No, és que ens està passant constantment. Diego López va estar per una entrada de Suárez, fa un any es va perdre no sé quants partits, i a més no van xiular ni falta. I Enzo Pérez li va fer Iniesta, etc. Jo et diré una cosa, i escolteu l'entrenador que teniu, que jo crec que amb això va ser molt savi. No ofèn qui vol, sinó qui pot. I ell va explicar que el gest de Piqué no havia d'ofendre la massa del soci i del seguidor de l'Espanyol. Perquè no pot dir una altra cosa. I us veig a vosaltres enervadíssims. Perquè Quique no pot dir una altra cosa. I segurament és perquè hi ha un complex d'inferioritat per davant que fa que salteu a la mínima. Escolteu l'entrenador que té més amplitud de mires que vosaltres. No, estàs equivocat, perquè a mi lo de Cornellà a mi no m'emprenya, perquè jo sóc de Cornellà. A mi que digui lo de Cornellà m'importa 3 collons. Doncs sembla que esteu una mica emprenyats. 3 collons m'importa. Uns quants que esteu emprenyats, uns quants. Resulta que lo de Cornellà no t'emprenya, però bé que hi ha hagut una denúncia cap a Piqué, i això que no emprenya ningú, Bueno, això és la directiva, No emprenya ningú. A mi no em posis a la directiva, que jo estic allà a casa, tranquil, prenent el tallat, Tota aquesta liada ha sigut per les paraules d'ell de Cornellà, i ara resulta que Cornellà no emprenya, no? A mi no. A mi no. Però tu saps per què va dir Piqué lo de Cornellà o no?
O ens farem passar per tontos? Ens farem passar per tontos també per lo dels ditets o ja entendrem tot que ens estava fent de menys amb això? I fins i tot ho va entendre l'Ajuntament de Cornellà, que va emetre més un comunicat. Ho vam entendre tots. Ara intentem fer-lo amb una cosa que va ser avancem una miqueta. Li pregunto al director del diari Esport, hi haurà sanció per Piqué? Perquè hi ha una campanya molt heavy perquè el sancioni. Sí, és que, aviam, el Piqué té un problema. Tothom va per ell. Ell ho sap, ell ho sap. Ell és conscient i ell es posa en el primer pla. Jo crec que no el sancionaran. Jo crec que no, perquè seria absolutament injust. Seria absolutament injust. Està agitat el públic avui. Jo no vull que el sancionin a Piqué. Silenci, sisplau. Però a ell ja li agrada, Sí? Ja li agrada. És un noi que ja li agrada que tenir persecució. Mira què diu aquell senyor, mira què diu aquell senyor. Està parlant. El públic està parlant. Escolta, hem d'avançar una miqueta més perquè hi ha una seqüència potser més heavy que la de Piqué amb Gerard López, i és la d'un Titi amb Sergio García. Explica'ns una miqueta què passa al camp i què passa després, perquè a l'Esport heu donat molts detalls avui. Aviam, aquí hi ha un problema que és a l'Espanyol es veia guanyant el partit. Ja s'ho veien. No, guanyant no. Hem guanyat el Barça 2 vegades en 15 dies, li hem trencat la ratxa i estaven emocionats. Quan Piqué marca, tot l'ambient, evidentment, es provoca... Mira, aquí estem veient la primera acció, no? Hi ha una acció, després hi ha un penal que també li diu un Titi a Sergio que s'aixequi, que no ho és. Exacte. I això deriva amb la picabaralla final. Una picabaralla que arriba a un punt realment... Les entrades són violentíssimes, o sigui, violentíssimes. Escolta, jo no veig les entrades que també... Això ho valora l'àrbitre. Què passa? Al final què passa? En el túnel de vestidors, Sergio García perd els nervis, perquè, insisteixo, pensaven que guanyaven el partit, i li diu a un Titi negro de mierda. Clar, aleshores, això és una falta de respecte, una altra vegada, molt greu, i el mateix Sergio García avui ho ha reconegut. A Instagram? A Instagram ha fet un comunicat dient que ell no volia ser racista. Amb aquesta frase reconeix que li havia dit negro de mierda a un Titi. És evident que això no es pot permetre. No ho ha reconegut. Però explica'm què passa. Al túnel de vestidors, un Titi va a per ell? No, el Sergio García li diu negro de mierda, un Titi va per ell i el preparador de porters del Barça, el de la Fuente, els ha de separar. L'àrbitre posa en l'acte que hi ha hagut aldarulls, el que passa que no arriba a posar que hi ha hagut agressions. Tumulto. Però un Titi va a intentar pagar a Sergio García. I és Piqué qui li diu, és bon tio, segur que ho ha dit en un moment de nervis, va per aquí la cosa? Exacte, i el de la Fuente és el que el para. Però un Titi estava molt, molt calent, ja es veu en el camp i després en el túnel de vestidors. Una mica amb la línia que havia dit abans Daniel Solsona, perquè els jugadors diuen el que passa al camp es queda al camp. Aquestes coses no haurien de passar, això s'ha d'eliminar de totes. Però escolta, jo personalment conec a la família de Sergio García i sé que és una família encantadora i que en un moment determinat pot haver dit això i està molt malament, però també ha demanat disculpes. Jo crec que aquí ell reconeix implícitament. I va parlar amb el propi jugador, segons diu també al seu Instagram, que ha parlat amb un Tití, que està tot solucionat, que la seva dona és d'ètnia gitana i que el seu cunyat també és negre, diu afroamericà, que no passa res per dir negre i no és desconsideració, simplement és així, i el que passa és que d'alguna manera... És a dir, Sergio s'empenedeix. S'empenedeix o d'alguna manera ell no vol ser situat com a racista, perquè evidentment una cosa és una cosa X que es pugui haver dit, i evidentment alguna cosa li va dir, perquè si no un Tití no aniria per ell d'aquesta manera, i al final tot queda en el camp i en el terreny de joc, que jo crec que és on haurien de quedar la majoria. És difícil, Dani, controlar aquestes situacions a un camp? Però un professional s'ha de saber controlar, no? Sí, és difícil, però passen. A vegades passen uns jugadors més que els altres i que a vegades hi ha situacions que són difícils d'aturar, no? Però, aviam, amb un terreny de joc com estava a la segona part, és que la gent, com no està acostumada a veure aquests camps amb aquesta aigua i que els jugadors hi hagi contacte, doncs totes les jugades que es tiren a terra, que hi ha contacte, dona la sensació que van a donar una patada, que van a fer mal, i és precisament perquè l'estat del terreny de joc ho permet, hi ha l'entrada de Sergio amb Titi. Jo no crec que vagi a donar-li, i ho dic sincerament, i vosaltres, si em coneixeu, sabeu que ho diria si sigués a l'altra banda. Però, Dani, si ha dit negro de mierda és una cosa greu. Home, això no s'ha de dir, això és una falta de respecte enorme. Però, per contra,
Per contra, després ha tingut la voluntat de poder-ho arreglar. No sé si va parlar amb un Titi i de demanar disculpes i això, que d'entrada... Ens consta que sí van parlar, no? Sí, van parlar. Sergio García va parlar. Però tu deies que els jugadors de l'Espanyol no anaven a fer mal. Escolta, Messi va sortir al minut 58, em sembla. I és sortir al camp, hola, bona tarda, catacac. Sortir al camp només, Hola, bona tarda, Castanya. Però, Mascaró, on vas anar a parar? Però que no veus com estava el camp? És veritat o no és veritat? Però que no ho has vist, que t'ho estan explicant. I després, no, aviam, el terreny de joc no és excusa. No és excusa, però d'alguna manera... Per fer entrades violentes. Estem a la recta final d'un partit. A veure, això és futbol. És que et vaig explicar una cosa, que potser no ho saps, però quan aquest senyor jugava a derbis, hi havia un jugador del Barça que portava un clau que anava punxant que es deia Heredia. I després va agafar el clau i el va fotre a Sarrià allà enterrat. És que hi ha derbis, hi ha rivalitat, hi ha coses que s'han d'entendre, i al final hi ha contacte, és un esport de contacte, el futbol, i passen coses com aquesta, que s'ha de de la manera que estava el terreny de joc, sobretot a la segona part, doncs hi havia un equip que sortia més perjudicat i l'altre més beneficiat. Més beneficiat era l'Espanyol. S'hauria d'haver suspès. Perquè no es podia jugar a la segona? Suspendre, sí, jo l'hagués suspès quan vam marcar l'1-0. Ja està. Però la Lliga, ja directament. Escolta, per tancar aquest bloc i parlem una miqueta de futbol i del partit, què fem, un cara a cara? Marc, li pregunto al director, sí, Tanquem el bloc amb un cara a cara. Gràcia i Via, hem parlat tots plegats. La pregunta és la següent. És justificada la celebració de Gerard Piqué, després de totes les valoracions? Què pensa en el cara a cara Jordi Gràcia contra Francesc Via? Endavant, Jordi. Estic tranquil, Dani, estic tranquil. Francesc, a mi t'ho dic sincerament, m'omple d'orgull que un jugador que ha estat tan atacat com ha estat el cas de Piqué actuï d'aquesta manera, faci callar el vostre estadi, i agrairia que reflexionéssiu sobre aquesta acció i que tinguéssiu més en compte que és el que fan una part d'aquesta afició i la vostra directiva, que passivament en no denunciar-ho els avala. Crec que en això t'hauries de fixar i no en si Piqué fa així o fa així. Reflexió final, Francesc. Doncs jo també trobo absolutament justificada el que va fer Gerard quan va fer el gol, que és petonejar-se l'escut. Parlo, evidentment, de Gerard Moreno. Totes les altres coses no m'interessen. El show de Piqué no m'interessa. Ell ja va avançar el que faria, evidentment, i ho va aconseguir. El felicito, Piqué, perquè t'agrada ser el noi del bateig, la núvia en la boda i el mort a l'enterro. Gràcies, Piqué, una vegada més. Ja t'agradaria tenir un Piqué al teu equip. Ja t'agradaria tenir un Piqué. Que et fet sentir orgullós. Tenim una enquesta que hem fet a les xarxes socials. S'equivoca Gerard Piqué amb la seva celebració i posteriors declaracions. Diuen sí, un cop més, un 8% de les persones que han votat. No, Piqué for president, un 70%. Ho demano. Són coses dels derbis, un 22%. Aquest és el resultat de l'enquesta. Els culers es senten orgullosos, com deies tu. Es senten orgullosos de tenir un representant que de veritat diu les coses que pensa, que no s'amaga, que la samarreta està per sota tot. Gaspar 2.0. No. Reloade. No. Amb intel·ligència. Ojalá, por favor. Que teniu que recuperar el Gaspar. Jo firmaré per la campanya presidencial de Gerard Piqué. Us ofèn que digui que teniu un president xinès i que tots són xinesos? No, però després ja li contestaré quan tingui el racó Perico i li faré una contestació. Vinga, contesta-li ara. Contesta-li ara? Sí. Però que no és xinès, aviam, que no és xinès el vostre president, és que em fot gràcia, que no és de Xina. Que no us heu venut a fuego per 800.000 euros perquè vau tocar caix. Però si us esteu venent tot, si sembla un bazar xinès, dies que no ho has vist. Aquest hivern, el vostre entrenador renegant, el vostre entrenador dient, bueno, si me les fitxen, pues mira les coses. Però què dius de l'Àsia? Què dius de l'Àsia si el vostre president és Novita, que ho sap tothom? I a més, deixa'm dir-te una cosa, que si no van els japonesos no ompliu el Camp Nou, que és així, que està mig buit, que mira una semifinal l'altre dia de Copa, lamentable. Vols el racó, no? Vols el racó ja? Racó Perico, per favor. També vull demanar a partir d'ara una sintonia pel de Perico. Això el Dani Sama. Sí, tranquil·lament. Mira, Gerard Piqué, només tinc una paraula per dir-te, una paraula, que és gràcies. Gràcies de veritat, perquè primera, has ressuscitat el derbi. Ets l'esperit del derbi. Tu ets el derbi, Gerard. Després, haig de donar-te les gràcies també per la campanya que ens has estat fent, perquè mira, primera, ens has identificat, has acabat amb els tòpics de l'Espanyol, ens has identificat amb la gent humil i treballadora de Cornellà, que això està prou bé. Ens has fet un exemple de la no xenofòbia, perquè, per exemple, dius que tenim un president xinès. I després
Després, ara has fet un eslògan perfecte, que és l'Espanyol, el club dels desarrelats. Desarrelats del món! Veniu a l'Espanyol. A Cornellà, sí senyor, efectivament. I a més, vull dir una altra cosa. Ui! Bueno, ja portem la 13. Atenció, Gerard, guapo, que ets guapo. Ja sé que això, el tema dels desarrelats, no va amb tu, perquè tu ets un tio ric, un tio que té pasta, un tio que té un 170 coeficient, el que la té més llarga de tots, la llengua. Sí. Molta enveja, el racó perico. Tens un problema, i és que tens la boca tan gran que el Piqué s'ha menjat el Gerard. I al final el personatge s'ha menjat a la persona. Això t'ha passat, Gerard, no passa res, no et preocupis. Jo el que et diria és que no m'agrada que insultin a la teva família, però si vols fer una cosa també per la teva família, en comptes de parlar, jo et recomano que facis el mateix que tu vas dir als pericos, però jo no t'ho faré així, jo t'ho faré així, mira, pum. Calladet estàs més guapo, perquè ets guapo, però per favor... Jo quan veig els espanyolistes tan preocupats de Piqué que us heu de portar fins i tot cartolines per tancar-li la boca, em sento tan satisfet i orgullós de Piqué, però tant, veure-ho ràbia d'aquesta manera m'omple. Piqué for president. M'omple perquè sou amb un conflicte que no us l'acabeu. No us l'acabeu. Dani, el que sí que és veritat que almenys en aquests darrers partits d'Espanyol-Barça, la diferència aquesta tan brutal de pressupostos i de fitxatges i de totes aquestes històries, doncs el terreny de joc, sobretot aquí a Cornellà, doncs el Barça ja no és aquell de fa 10 anys i que en 10 anys nosaltres no havíem sigut capaços de poder-li guanyar i marcar 2 gols, me sembla, en 10 anys. Vull dir que, malgrat les diferències i gastar-se 160 milions pel Coutinho, que ja ho veurem. Per cert, et va agradar Coutinho? No. No. És que en aquella piscina era complicat jugar, eh? No, espera, deixa'm acabar. Deixa'm acabar. No, en aquella piscina només juga... Iniesta va jugar? Va fer alguna cosa, Iniesta? No, pregunto, va fer alguna cosa? I també hi havia la piscina, I Coutinho també va fer coses, i Coutinho també va fer coses. Sí, va fer una. Ara, valorar-lo les primeres de canvi era el més fàcil. Jo et pregunto, del que has vist fins ara, Coutinho, t'agrada? Coutinho, aviam, què ha fet? Però si l'Espanyol us va salvar mitja temporada, home. Si va jugar amb l'Espanyol, això és que ja la va fer. Què m'estàs explicant? Escolta, jo una vegada vaig parlar d'una altra persona, del Deco i tal, i em van contestar no sé què. Escolta, Coutinho, ja sabem que és un jugador habilidós, que té unes condicions tècniques bones, que per la dreta no pot jugar. Això ho sap hasta Sant Pere. Vale, molt bé. I ara jo pregunto, no vaig en contra de Coutinho, ja sé que és un bon jugador, no val 160 milions, també. Digue'm, què he fet en aquests 2 partits, aquests 2 ratos o 3 que has sortit? Què he fet? Què he fet? Home, el xut al pal. Hòstia, el xut al pal, si surt Maradona i tira una falta, també la tira al pal. I si surt Solsona, també. Però escolta una cosa. Al final, Dani, no podem... Tu ho saps, tu ets jugador de futbol. Però si tu ets jugador de futbol, Dani, tu creus que un jugador com Coutinho el podem valorar per 2 partits? Francament, ara posa't... Ja que ets honest. El pots valorar en 2 partits? No, però la mateixa franquesa que tu preguntes. El que no puc valorar en 2 partits potser és a Jerry Mina. Però Coutinho sí, eh? I per tant et sembla que no és un jugador per jugar al Barça? Et sembla que no està al nivell? Jo no he dit això. Amb el que has vist? No està semblant? Jo no he dit això. Jordi, no, un moment que vol. Jo he dit que és bon jugador. Has dit que no val 160 milions. Has mirat com està el preu de mercat últimament? Com està el preu de mercat? Doncs pels núvols. Vale, 160. Val 160 milions. Avui, a dia d'avui, per Cristiano en donaries 160 o no en donaries ni 100? Però Cristiano té 33 anys, home. No me la fotis. Els ha fet avui, igual que Neymar. Té 33 anys, a Cristiano si li donen... Un compleanys ben amarg que ha tingut. Però, bueno, deixant davant d'això, els 2 11 amb el que ha jugat el Barça a Cornellà, des del meu punt de vista no han sigut ni un 11 titular ni un 11 competitiu. Així que jo no entenc, de veritat, com podeu estar tan orgullosos, ojo, que va jugar molt bé l'Espanyol, però jo no entenc com podeu estar tan orgullosos d'aquests 2 partits havent jugat contra un equip que realment no és el tan milionari. Coutinho, el que hem vist fins ara, el que diu Dani, t'ha convençut. Jo el que he vist fins ara sí. Mira, el partit de Copa... El que està clar de Coutinho és que ell, innat d'ell, és un mitjapunta. O sigui, jugui per l'esquerra o jugui per la dreta, sempre acaba al mig, i el nano és un mitjapunta. Per tant, se l'ha d'aprofitar amb aquesta condició. Al Barça no hi ha mitges puntes. Amb aquesta condició... Et vaig dir una cosa, el partit de Copa, el Barça va fer 3 rotacions. 3. Alba, Rakitic i Suárez. 3. No en va fer més.
L'Espanyol també en va fer 3. Ter Stegen també. Bueno, vale. A l'Espanyol també el Pau. Vull dir, i van fer 3 de rotacions també. Vull dir, no es justifiquem, perquè si ara em justifiques que no juga a l'equip i no és competitiu, m'estàs dient que Valverde s'equivoca. No, no et dic que Valverde s'equivoca, però sí penso que l'11 que va treure ahir està clar que tothom diu que la Lliga ja està encaminada, però des del meu punt de vista l'11 que va treure ahir no era un 11 per jugar un derbi. Des del meu punt de vista sembla que va menysprear l'Espanyol i va sobreposar el València, perquè a mi que sortís a jugar sense Messi i sense els 2 laterals contra l'Espanyol, que és un derbi que s'ha de guanyar, em va semblar de menysprear l'Espanyol. I té tot el sentit perquè ara el Barça s'ho pot permetre. I contra l'Espanyol es pot permetre tranquil·lament reservar futbolistes perquè ha de lligar la tornada de les semifinals de la Copa del Rei. Així de bé i així de completa ha estat sent la temporada del Barça. L'Olga ha dit una cosa amb molt de sentit. És un derbi, és un partit important on ha retallat punts l'Atlético. Messi suplent. Sí, però és que, com estàvem dient ara, el Barça té tant avantatge en aquesta Lliga. Pensem que porta 22 partits, no n'ha perdut cap, només 4 empats, i aquest avantatge li permet gestionar aquesta recta final on el Barça... Com us veu quedar l'esport quan veieu l'alineació i Messi no juga? Et sorprèn que no jugui Messi, clar, et sorprèn. No va jugar al camp de la Juventus, tampoc. Messi tampoc va jugar al camp de la Juve. Sí. Messi tampoc va jugar al camp de la Juve i no va passar absolutament res. Valverde està sabent gestionar aquest tema de les suplències. A l'escalfament perquè no li van posar uns manguitos, per si de cas. Perquè no s'ofegués, no? Perquè estava la cosa fora conyes, però va estranyar molt i va sobtar el tema Messi. Jo tinc ganes d'escoltar el gol de Francesc Villa, perquè m'han dit que tenim el gol de Francesc Villa, el gol de l'Espanyol, l'equip de documentació del programa, et vas tornar boig. No, menys. Menys que amb la Copa, però Déu-n'hi-do, sí, perquè ja l'altra vegada ho vaig veure més a prop, però menys. Ho podem veure, Marc? Sí? Doncs veiem el gol de l'Espanyol, això evidentment era l'1-0, quedava poc temps. Agafa la pilota, com ara l'agafa Falete, atenció en banda dreta, fa una centrada molt bona per Gerard, gol! Gerard Moreno com una pantera! Gerard Moreno per fer el gol! Per fer el gol i batre Ter Stegen! Gol de Gerard Moreno! Vols un... No. Pericos online, El de Piqué, em diuen que com va celebrar el de Piqué. No el tenim, el de Piqué. No el tenim. Però què vas dir a la narració? La cinta es va perdre. No, però jo amb total correcció i sincerament doncs, bueno, vaig dir gol, i ja està. Simplement vaig assenyalar que havia entrat la pilota i ja està. Ja n'hi ha prou emissores culers per cantar els gols del Barça de la manera més espectacular. Ara que parlaves del Gerard Moreno, Francesc, tens raó, és molt gran jugador. Us el canviem pel Paco Alcácer. No, perquè el nostre sap on està la porteria, el vostre encara no la troba. Ara que veiem això, crec que l'únic que ens estem perdent de Gerard Moreno és que no l'estem veient a la selecció. El disfrutaria tot Espanya en aquest jugador, Sí? Veieu el partit perdut per aquí? Amb el camp com estava, quan marca Gerard Moreno, amb el Barça gairebé sense oportunitats? Jo no. Sí. Per aquí diuen que sí, Jo no. El Barça porta tot l'any cuinant la primera part i menjant la segona, per tant jo confiava molt en aquesta segona part. Jo vaig pensar que el Barça realment no guanyaria el partit perquè, a més, el camp no afavoria, la situació s'havia posat com s'havia posat. Ara estava tan tranquil. No passava res. Què passava? Explica'm què passava si perdíem. És més, i t'ho dic de veritat, i t'ho dic amb el cor a la mà, i això t'ho dic de veritat, Francesc, i abans ho apuntava el Dani, hi ha tanta diferència de pressupostos actualment ja entre l'Espanyol i el Barça que amb una petita part fins i tot em feia il·lusió que ens poguessin guanyar perquè he tingut una temporada molt dura, com l'entrenador a punt de marxar, l'entrenador criticant la directiva, mitja plantilla fora, i t'ho dic de veritat, això, Francesc, t'ho dic de veritat. Seré molt directe. Daniel, no s'està mirant massa al Real Madrid i massa poc a l'Atlético, que és el segon? Perquè, clar, semblava que el Barça s'havia relaxat perquè el Madrid havia empatat i segueix a 19. Però és que l'Atlético s'ha posat a 9. 9 punts són 3 partits. Ara que revisem el CR7... Ara parlarem del CR7. Allò sí que és un drama, A Madrid sí que tenen un drama inoquillat i tenen un drama... Sí que és veritat que el Barça sempre té tendència a mirar al Madrid, no? Perquè el Madrid ha de ser la competència. Aquest any el Madrid que es despedeix, ja s'ha despedit ja fa bastant, Sí, però l'Atlético de Madrid, com és un equip d'aquests que és pobre amb el sentit del joc, no és d'atacar...
Sí, sí. No ho presenten la gent de casa. Cobra futbolísticament. La proposta no és d'atacar i de jugar amb molts jugadors, sinó que és més defensiu i tot, i no se li veu al rival. Però és, avui en dia, és el rival... No hi ha rival. Si algú li pot fer ombra és l'Atlético de Madrid. L'únic que pot fer el Barça és perdre la Lliga. Guanyada ja la té. L'únic que pot perdre la Lliga és el Barça. Sí, aquí l'únic que pot perdre la Lliga és el Barça. O sigui, no la guanyarà ningú, la perdrà el Barça. És impossible. O sigui, això jo crec que sol va passar una vegada, que va ser quan els secrets del Quini. I els ànims de Madrid com estan? Perquè tu vens d'allà, tens contacte amb els jugadors... Home, hi ha preocupació, és normal, perquè l'equip no acaba de funcionar. Semblava que havia, com diria la Soraya Sainz de Santa Maria, brotes verdes, no? Però ja no n'hi ha... Semblava. Hi ha pànic al partit. De totes maneres, en el tema del drama que deia... És que és un drama, El drama és que el Madrid ha guanyat 3 Champions de 4 disputades. Estem parlant d'ara. Això és un drama, evidentment, és un drama. Ha guanyat 2 seguides, ha guanyat 2 campionats del món. O sigui, és un drama. Jo prefereixo el drama que té el Madrid en aquests moments, que és un drama, el que té el Barça des de fa uns anys. O sigui, que en el millor equip de la història, que no tindrà mai més, doncs el Madrid hagi guanyat més Champions que el Barça... Estem plorant pels racons. Tenen un problema. Tenen un problema. Ara debatrem, però vull informació també directa perquè... Però bueno, a la teva pregunta hi ha preocupació perquè l'equip no acaba de funcionar, i tot es juga en el partit del PSG. I evidentment el Madrid de la Champions no és el mateix de la Lliga o de la Copa, però és molt difícil canviar quan tu estàs en una trajectòria tan negativa. És molt difícil, per molt que te mentalitzis, canviar aquesta trajectòria. Cristiano, de vos va enfadar molt quan el van substituir? Jo crec que no tant. I de fet, les imatges, si tu veus les imatges, tampoc a ningú jugador d'aquests li agrada que el canviïn. Però el Cristiano Ronaldo, les informacions que jo tinc, tampoc va ser... Bueno, tots sabem que són ràbies. Avui s'ha suspès l'entrenament en el Real Madrid i la meitat dels jugadors volien i l'altra meitat no, és cert? Això diuen. Jo no puc... M'he enterat quan he arribat aquí, no he pogut confirmar. I ara sí, pel debat, hi ha Canguelo amb el PSG? Sap el Madrid que s'ho juga tota una carta? Sap el Madrid que es juga tota una carta? Bueno, una carta primera. Perquè després si passes al PSG tindràs quarts de final i tindràs semifinal. Hi ha molta partida per jugar. Vull dir que el Madrid, que tothom diu no és que és una final, bueno, és una primera final la que té el Madrid. Hi ha molta preocupació, no sé si és Canguelo la paraula, però sí és veritat que després de la golejada en el Bernabéu, en el Deportivo, i després de guanyar a València, la gent estava esperançada en la possibilitat d'eliminar el PSG. Ara l'esperança és una mica menys gran. Lineker ha dit que no té cap opció d'eliminar el PSG. Lineker és un profeta. És un profeta, ja ha dit moltes coses. El Lineker ha dit moltes coses, també estava enfonsat fa ja 2 anys el Cristiano Ronaldo i l'any passat va ser el gran protagonista en els quarts de final, en la semifinal i en la final de la Champions. O sigui, que el digui el Lineker tampoc és paraula de Déu. El problema del Madrid és que a mi em fa molta ràbia el Madrid perquè té ADN Champions. I això és una realitat. Sense jugar res de futbol, sent un equip mediocre moltes vegades, ha estat capaç de guanyar la Copa d'Europa. I això és l'únic que em fa por d'aquest Madrid, que aquest ADN Champions que tenen... Però et diré per què no passarà aquest cop. Sí, però aquest cop no l'ha tocat a la profeta. Però aquest cop a veure l'altre profeta, després de Lineker... Però no només per l'entitat del rival. Sí, és veritat. Ho faràs o no, Gràcia? No cal que ens regalem aquesta imatge a l'audiència. No, estaria bé, estaria bé. Podríem veure els calçotets, Gràcia? Sí, ja us ensenyo els calçotets després del vestidor. El Gràcia en calçotets? Escolta, us agradaria veure el Gràcia en calçotets o no? Hi ha una senyora que diu que sí. No, que diu que avui no em porta. Si el Madrid guanya la Champions, Gràcia en calçotets, ja està. Sí, és que no la guanyarà, és que m'és igual sí perquè no la guanyarà. No, que passi al Paris Saint-Germain. I t'explicaré per què no la guanyarà. No em porta, t'explicaré per què no la guanyarà. Perquè diu que no em porta. El Madrid està en decadència perquè els seus 2 pilars estan en decadència. Cristiano Ronaldo, que no el vol la directiva, i ell ho sap,
i Sergio Ramos, que sempre ha estat sobrevalorat, però ara defensivament fa aigües per tot arreu. I sense aquests dos pilars no podeu aspirar a tenir aquest ADN Champions. Tothom deia, no, el Madrid no se'l pot donar per mort. Doncs, home, jo crec que ja està mort, ara ja ho podem acceptar, no? A la Champions us passarà el mateix. Fer profecia està bé, però juga't alguna cosa... Escolta, si està molt bé un drama! Fer el profeta, però juga't alguna cosa, que el Madrid no passa al Paris Saint-Germain. Jo, si vols, m'ajugo alguna cosa. Va, què? Què vols? Vols que sortim el calçotet? I anem tots. Però hi anem tots. Imagina que veure tu que em mateix em fa il·lusió veure el calçotet. Un moment, que no passi per alt. Ciro López, si el Madrid no passa al PSG, acaba de dir... Clar, jo em poso el cabell de vermell. Perfecte. I tu... Perfecte. No, i ella amb calçotet, si passa. I ella amb calçotet. No fotis. No fotis. D'acord, si no tinc cap dubte que passarà el PSG, no en tinc cap de dubte. Què diu el professional? Però que ho faci, Però que ho faci, perquè li toca aquesta aquí. Me posaré aquí. Aquí serà. Escolta'm, Daniel, el professional què diu? Realment, el Madrid està tan malament i el PSG està tan bé, tan poques opcions li veus al Madrid? Home, és que el Madrid jo crec que té 3 problemes. En té 3. Em semblen pocs, Dani. No, en té 3. Em semblen pocs. Ja us dic. O sigui, una és Ronaldo, que no marca gols. Està clar. L'altra és Bale, que ja ho vaig dir aquí, que l'havien d'haver traspassat fa un any. L'altra és que si canvies a Ronaldo no tens substitut. No tens. Queda el Benzema i després ja entra l'Asensio. Zidane és culpable? Zidane? No. Jo crec que no. I després l'altre, que aquí se li foten molts pals a la defensa del Madrid. Que si Ramos, que si Marcelo... No defensa. No, el problema del Madrid no és la defensa. El problema del Madrid són els 3 de dalt. Que els 3 de dalt no defensen, no marquen... No, i també... Dani, i al centre del camp... L'altre dia contra el Llevant, als últims 10 minuts, hi havia 5 migcampistes i no van ser capaços d'aguantar 10 minuts de pilota, que els van remuntar el partit. Si Marcelo, això és el que penso jo, si Marcelo i Carvajal són els extrems, després no els hi demanis que puguin defensar com defensen els que no pugen. Pues el Barça passa, Modric, el Barça això ho tenen ben arreglat, Solsona. Per cert, que avui era l'aniversari de Cristiano, que sortit amb un pastisset. No pugen els dos. I de Neymar, també. Puja un. I també de Neymar. Neymar, que ha estat... I aquí que Sánchez Flores, que el felicitem, evidentment, des d'aquí. Neymar, que ha estat felicitat pel Barça, alguns socis i simpatitzants no s'ho han pres bé, Mascaró? Jo crec que és una demostració de respecte, ja està, no passa absolutament res, tot i que Neymar hagi denunciat el Barça, el Barça està per sobre d'això. Hi ha gent que no s'ho ha pres bé, Jordi, ho saps? Sí, però jo estic molt... Que el Barça com a institució feliciti l'aniversari de Neymar, no? Però, Albert, jo estic amb això. Em sembla que és una qüestió elegant i que felicitar no fa cap mal. Em sembla que és molt correcte. Allò que parlàvem també de la imatge que transmet el club, doncs em sembla que aquesta és una bona imatge. Felicitar-lo amb tota la normalitat del món. En calçotets i en la xaqueta. Doncs jo amb el cabell vermell. I en la sabatilla. I el Paris Saint-Germain. Aprofito per saludar els companys de 90 Minuti, perquè això saps que t'ho trauran, el cabell vermell, no? Segur. No, trauran-lo del Jordi. Trauran tu, perquè saps que no pare, ja ho veuràs. I el Paris Saint-Germain s'ha reforçat a la zona del mig, amb l'As. Sí, però jo crec que no. No, s'ha reforçat amb un jugador d'aquells que és treballador i tant, perquè, clar, n'hi ha tants que són Lo Celso, el Verratti, el Rabiot i els 3 de dalt i tot això, que dona la sensació que poden menjar. Daniel, sempre ets un convidat perfecte, però avui doblement perfecte. Saps per què? Perquè has jugat a l'Espanyol, però també has jugat al València. És el rival de Copa el proper dijous. Resultat, home... No. Incert, no? 1-0 al camp. No, resultat és molt bon resultat. Pel Barça? I tant. Boníssim. Home, 1-0... Però és el mateix resultat de l'Espanyol que el Barça. Per això l'Espanyol va estar viu fins al final. Però l'Espanyol quants anys feia que no guanyava al camp del Barça, des del gol de la Penya el 2009, i amb el 2-0 la primera part, al final encara vam aguantar. Per tant, veus clarament favorit al Barça dijous? Jo sí. Apretaran,
apretaran, València apretarà, hi ha la gent, hi ha l'estadi, la gent s'hi anirà a tope i posaran dificultats. Tots els partits tens dificultats, però jo crec que 1-0... Mentre no posin dificultats des de la grada, com ha passat en els últims partits que el Barça ha anat a Mestalla, que han caigut objectes estranys per allà, doncs... Olga, des de l'arbitratge, perquè s'està fent una pressió brutal a l'àrbitre amb Sergi Roberto, amb Luis Suárez i companyia, estem d'acord? Estan muntant una campanya a València antibarcelonista, que ja ho són, habitualment ja ho són, però és que ara estan muntant una campanya antibarcelonista, anti-Sergi Roberto, anti-Luis Suárez, sí, ara multiplicat per 100. Tu creus que és una campanya el que s'està fent? És totalment orquestrada. De fet, amb el Barça el que està passant és això, igual que l'Espanyol va intentar fer la seva campanya, el València ara l'està fent amb una similitud, però encara amb això crec que l'Espanyol surt beneficiat, una similitud que són dues aficions molt inflamables, però la del València diria que fins i tot més que la de l'Espanyol. I té un punt d'inconsciència tota aquesta campanya, perquè ja hem vist sense campanya com han reaccionat els seguidors. Abans ho apuntaves tu, el llançament d'ampolles de la temporada passada, això, al punt de corna, amb Messi, amb Neymar, Tebas sortint i dient que allò era com los bolos, que exagerats... L'àrbitre és Undiano Mayenco. Sí. Vaya un. Aquí veurem, a Mundiano... És molt mesurada, no hi ha hagut mai ampolles de JB, caps de porc a frigo, i aquestes coses no han passat mai. L'única cosa que recordo va ser el cap de porc, Mireu, remuntada, salvajada, mireu com s'està escalfant l'àrbitre, com indicant que van beneficiar el Barça. Sergi Roberto i Pereira... Però és el que dèiem, llavors no se'n recordaven de l'entrada d'Enzo Pérez a Iniesta, que la temporada passada el va lesionar 2 mesos. Ningú se'n recorda. Llavors no era que no la salvajara. El cop de cols a Suárez. I moltes més coses. Undiano Mayenco veurem, perquè és un àrbitre que mai se sap per on tirarà. Segons s'aixequi, ell té el seu reglament, va a la seva, segons s'aixequi pita d'una manera o pita d'una altra, i últimament, si no recordo malament el partit on hi va haver-hi bastanta disputa i malestar amb ell, va ser contra el Leganés, si no recordo malament, on Piqué va dir que ja venia des de casa amb la targeta groga, i va pitar que ben bé... Quants partits porteu ja sense penal? 74 o 75? No, ja està. Saps per què, no? L'Atlético de Madrid porta 22 jornades sense tenir un penal a favor. Compleixen ara, aquest mes de febrer. Increïble, el dia 14, crec. Això és rècord. El dia dels enamorats. Crec que hi ha un trofeig que el posaran al museu del Barça. Saps per què, no? El problema, quan dieu això... No, perquè no en feu cap de penal. És que perquè sou molt nets. De la postverdat que es diu ara. Saps per què el Barça no pica penals en contra? Sí, ho sé, però no ho diràs. Net. Un equip net, que no comet faltes. I que, a més a més, el rival pràcticament mai entra dintre l'àrea. Aleshores, com vols que fem penals? Com vols que fem penals? Si no, simplement els àrbitres tenen el costum de no picar. Ha arribat el moment d'un cara a cara. Mascaró i Ciro López, d'acord? Té motius el Barça per desconfiar d'Undiano Mayenco? Què diu Lluís Mascaró, director del diari Esport, en aquest cara a cara? Endavant. El Barça, per història, té motius per desconfiar de tots els àrbitres. De tots. I el currículum d'Undiano Mayenco és tan llarg que estaríem 3 programes per explicar-lo, no? Però, com deia l'Olga ara, com s'aixecarà, depèn de com s'aixequi, sortirà blanc o sortirà negre. Però el Barça és tan superior que no crec que tingui res a veure amb l'àrbitre. Ciro. Com el currículum és tan ample, jo vaig a parlar de l'últim partit de Lliga jugat a Mestalla pel Barça. Gol del Messi en Luis Suárez tapant el porter en fora de joc. Entrada de l'Umtiti al Rodrigo... No, clar, tinc aquí. Entrada de l'Umtiti al Rodrigo, que era penal, i no xiula l'àrbit. I entrada al minut 44 de la primera part del Busquets, que era la segona groga, i tindria que arrar-se al vestidor i no li va pitar. Això és l'historial de l'Undiano Mayenco. El València és aquell equip on al Barça li van anul·lar un gol amb una pilota que va passar un pam. No és aquell equip que fa uns mesos li anul·len un gol al Barça amb una pilota que va passar un pam. No era Undiano Mayenco. No era Undiano Mayenco. També és l'àrbitre que Arbeloa trepitja Villa, no?, a la final de Copa, i no passa res. Sí, no, té un currículum important. Sí. Tampoc hem de desconfiar d'ell, pobre home, que és l'àrbitre que té més partits de primera divisió. Li hem de donar... Tu què dones la informació per Colòmbia, per una televisió colombiana? Què ens pots dir de Jerry Mina? Perquè amb Gerard Piqué lesionat,
haurà de jugar contra el València, sí o sí. Des de Colòmbia avui he estat en contacte amb els mitjans d'allà i tenen moltes esperances posades en aquest jugador. Em comentaven avui que... En el València també. En el València també tenen moltes esperances. No, però que ell sempre que ha arribat a jugar, per exemple, ha debutat amb la selecció o va debutar amb el Palmeiras, doncs sempre que arriba és veritat que em comentaven que és el curiós cas de que és arribar a debutar i fer-se amb el lloc. Jo els deia, bueno, aquí ho tindrà molt complicat, a no sé que es vagin lesionant, però ells me'l venen constantment com un molt bon jugador, un molt bon central. Vosaltres que sou analistes, Yerry Mina, 1,95 m, un home que marca molts gols de cap, però què? Dic, el Barça ara mateix ha de jugar amb Yerry Mina. Per mi, d'entrada, no és un central perfil Barça. Això deixem-ho clar. No sé si en el futur es pot adaptar al joc del Barça. Però és arriscat que debuti contra el València o tiraríeu de filial? És que no tens una altra opció. Això o inventes posant el Sergi Busquets o posant el Digne com a centrals. A mi m'explicareu, però a mi m'ofereix moltes més garanties David Costas, que seria el central del filial que pujaria al primer equip, que no pas Yerry Mina, però perquè no coneix els automatismes. És a dir, si ja és difícil per un central que hagi jugat a Europa adaptar-se al Barça, que per això destaquem tant el cas d'un Tití, que és una cosa excepcional. Jordi, debuta al camp del València, clar, com no pots imaginar que arriba de jugar a Brasil, et vagi aquí i et faci un bon partit. És que és molt complicat. Però escolta, per altra banda... És una aposta de futur. Bueno, però poden utilitzar-lo pel bàsquet. I què vols dir? Perquè, escolta, si els tenim, ens els gastem, no? Perquè nosaltres intentem tenir l'equip més competitiu. Saps quants fitxatges ha fet l'Espanyol de 15 milions d'euros al llarg de la seva història? Que no té res a veure, el pressupost de l'Espanyol és baix. Saps quina és la diferència entre el Barça i l'Espanyol, entre tenir un president xinès i un president que no és xinès? El xinès prioritza tenir bons resultats perquè per ell és un negoci. I el Barça prioritza tenir els millors jugadors per seguir competint. Això és el que està inventant el seu moment. Seguim amb Yerry Mina. Home, aquesta és la diferència. Contra el València, tu has dit, és un partit complicat. El València té una molt bona davantera. Hi ha qui diu, home, fer-lo debutar contra el València igual és suïcidar-lo, però d'altra banda, si no pots confiar en un tio de 15 milions d'euros, és que no has fitxat bé, no? D'entrada, nosaltres no l'hem vist als entrenos i no sabem la resposta que pot tenir. Tu posaves, tu ets entrenador també, tu posaves Yerry Mina, estant Gerard Piqué lesionat, jo és que ja no m'agrada... Mascherano fora i Vermaelen encara la... És que a mi no m'agraden els jugadors que fan 1,95 m. Ja és que no m'agraden. Per jugar al bàsquet sí, no? Ni per central, no sé si n'hi ha molts a Europa de 1,95 m de centrals, no ho sé. Piqué fa un 91. Piqué fa un 94, eh? Bueno, però Piqué és diferent. Ah, clar. És diferent. La sessió que confirma la regla. Però tu abans te la jugues... No, jo crec... Amb un jugador tipus Busquets, amb un del filial o amb Yerry Mina? Jo crec que pot buscar alguna alternativa. Si no posa amb el Costas del filial, que per cert ja ho estaven comentant, ja va debutar amb el primer equip, amb el Celta, doncs si no confies amb el Costas, doncs potser pot adaptar algun tipus de jugador. Dani, llavors per què han fitxat el Yerry Mina? Clar, necessita el seu moment i que vagi acabant. L'únic que sap si està per jugar o no és Valverde. O sigui, és l'únic que ho sap. Estava a la banqueta ahir? Sí. Doncs llavors està per jugar, no? Sí. Si arriba a lesionar Piqué, per exemple... Però era l'Espanyol. Era l'Espanyol, pot ser. És que et dic una cosa, aquí el debat serà fort, perquè si Yerry Mina juga, ho fa malament, i el Barça ha deixat marxar Mascherano, es pot muntar una de grossa. Jo crec que sí. A veure, també hem de tenir en compte que és un jugador que no ha jugat a Europa, que necessita el seu procés d'adaptació. Aleshores, clar, aquí hi ha la controvèrsia de que dius aposto per David Costas, que almenys sé que ha estat jugant aquí, que sap com juga l'estil, que està jugant tots els partits amb el Barça B i que ho està fent molt bé, o aposto per un nano que de moment crec que no deu saber massa bé com va això, perquè és que porta molt poc a pensar aquí. Valverde és un risc. Recordeu... Si posa Yerry Mina i ho fa malament, malament. Si no posa Yerry Mina, diran que per què l'has fitxat. Si faci el que faci, és un risc. Recordeu que a l'etapa de Luis Enrique, en algun moment, Luis Enrique va jugar amb 3 centrals. I un dels 3 era Alba. No sé si ho recordeu. Sí. Era Alba. Però Alba aquesta temporada està jugant de carriler completament. Alba sempre ha jugat de carriler. Però amb el Luis Enrique el posàvem no tant de carriler. Dani, però allò era una situació diferent perquè Luis Enrique buscava una reacció de l'equip. Això va ser... Jo t'explico. I aquí és una necessitat. Això va ser, Dani, després de la golejada del PSG, que el Barça havia de remuntar i estava tocat. I Luis Enrique es va inventar això i amb això es va remuntar aquell partit. Després que crec que això no ho farà. ¿De qué jugaba
té una necessitat. I la necessitat el PSG que jugueu vosaltres d'aquí 10 dies, doncs aquell PSG sense Neymar ens en va fotre 4. Avancem una mica contra el València. Equip titular, no queda un altre. Titularíssim. Sí, titularíssim. El Barça està a un partit de jugar una final. A un partit de jugar una final. Per tant, ha de posar el millor equip possible. A veure, quin és l'equip titular? Digue'm del mig endavant. Digue'm del mig endavant. Home, Iniesta, Rakitic, Busquets, Coutinho, Messi i Suárez. Paulinho no. No. No poses a Coutinho. No, jo dic quin és el meu equip titular. El teu equip. I el que sortirà. I el que crec que sortirà. Doncs jo crec que no. Tu creus que juga Paulinho jugarà. Jo crec que sí. Contra el València i amb una sèrie del Camp Nou. Perquè Valverde, coneixent el tarannà de Valverde, posem un altre aquí al mig i ens fem forts. 4-4-2. I sobretot si tens un problemes a la defensa. Has de jugar un tio que encara que jugui una mica més avançat també és múscul al centre del camp. Ara, igual. Jo crec que jugarà el Saps que si surts fas un gol, tens gairebé tot solucionat. I André Gómez no està. No sé fins a quin punt, tal com està jugant el Barça, anirà a... No, Olga, perquè si el Barça marca un gol, el València n'hauria de fer 3. Per això, i més, tal com juga el Barça, que jugar a atacar normalment, a mi em sorprendria molt que juguessin a guardar resultats. El que no jugarà serà l'Andrés Pereira. Aquest Andreas Pereira no jugarà. Gràcies per la informació. Saps qui no jugarà tampoc? Un que es diu Gerard Piqué. Bueno, escolta, Dani, de totes maneres, ho dic ja que parlant de baixes, de totes maneres, a mi em sembla que si alguna cosa ha demostrat aquest Barça és que és un equip que sap perfectament afrontar aquestes situacions. Manegar-se amb resultats curts, aguantar resultats, ser molt pràctic, i el Barça serà, com ha estat durant aquesta Copa del Rei, un equip molt pràctic, i guanyarà amb solvència el València. I ara quan parlem de l'11 de gala, els laterals no hi ha dubte, no? No, home, no. Semedo i Digne últimament no han estat a l'alçada? No, és que hi ha molta diferència, però moltíssima, entre Sergi Roberto i Semedo i Digne i Jordi Alba, però moltíssima diferència. Em diuen el director, el Marc, que és qui mana aquí, que ensenyis el sobre verd. Al principi de programa ens has dit que Luis Enrique entrenarà al Chelsea, però... Hi havia el... Això es decidirà en els propers dies. El Chelsea aquesta temporada, des que ha començat aquest any, només ha guanyat 2 partits dels últims 7 que ha jugat, i Abramovich, que ja sabeu que ara no està, que té una persona interposada, no? Però vaja, Abramovich no s'entén amb Conte, Conte ja està negociant amb la Federació Italiana, Conte va renegar públicament dels fitxatges, entenent que amb aquests fitxatges no es podia fer res millor, el Chelsea està a un punt de sortir de la zona Champions i té un enfrontament contra el Barça. Abramovich vol portar Luis Enrique ara, vol portar-lo ara perquè és l'únic entrenador que hi ha lliure que li pot interessar per les properes temporades. I Luis Enrique volia anar a la Premier. Això vol dir que Luis Enrique podria jugar a l'eliminatòria contra el Barça? I Luis Enrique ja li ha dit a Abramovich, vaja, a la presidenta, la persona que hi ha interposada, i ja li ha dit que a ell li encantaria jugar a la Champions i que el voldria jugar, de fet, la Champions. Que no vol arribar amb un equip que ja no tingui res a competir. Però vol jugar ell o vol entrenar-lo? Vol entrenar, ja ho entens, Dani, vol entrenar-lo. Per tant, compte, perquè és molt probable que en els propers dies es prengui una decisió i aquesta sigui que Luis Enrique acabi al Chelsea. Això es vol saber la setmana... Això es sabrà... Mira, avui han perdut contra el Watford. Estan a punt de jugar ara. Si guanya el Chelsea, tercer. Si perden aquest partit... Sí, però si perden aquest partit igual que van perdre el del dimecres passat, que van perdre 3-0 fent un ridícul escandalós... Arribaria Luis Enrique. No sé si arribaria Luis Enrique, però perquè el dubte és si fan el canvi abans del partit de la Champions o no. Ells volen canviar Conte, això ho tenen clar. Si el fan després. Aquest és el dubte. No, aquest és el dubte, Dani. Luis Enrique diu, escolta, no fotis la papaleta d'arribar... No, perquè Luis Enrique sap que no té res a perdre. Que si arriba com a entrenador i agafa l'equip així no té res a perdre i en canvi té molt a guanyar. I per això ha dit que vol. Si l'agafen, a poder ser disputat la Champions. Mala notícia pel Barça seria que entrenés Luis Enrique perquè millor que ell poca gent coneix aquesta plantilla. Sí, clar, al final és el que ha estat amb ell els últims anys i el que sap exactament com funciona. Ara també diré que l'esquema tàctic ha canviat i que juguen diferent, però sí, està clar que... Però hi ha una cosa que està clara. M'estimaria més que Luis Enrique entrés després del partit. Però és igual, tothom coneix el Barça i com juguen i tal. Però després en tenen un que porta el 10, que porta el 10 i ja pot saber. Imagineu... Tu ets Luis Enrique i te la jugues a jugar contra el Barça? Perquè, com diu l'Olga, no té res a perdre. Res, absolutament res. I molt a guanyar. Però si guanyes, entres per la porta gran al Chelsea. Hòstia, no ho sé, La veritat és que no ho sé. Et posaria o no? No, no em posaria cachondo. Hòstia, Dani. Ara m'has decebut, un tio així, tan atrevit amb l'1 contra 1, que jugaves amb aquell descaro i ara no... Si sigués contra l'Espanyol, pregunta-m'ho, però no contra el Barça. Però és veritat, home, que seria una opció, com a mínim, un revulsiu pel Chelsea. A tu t'encaixa que pogués passar? Pot passar.
però jo repeteixo, jo crec que la clau del Barça és el que deia el Dani, és un tio que porta el 10 i és així de petitó, però que quan surt, pues, passa el millor de la que història, passa. Ciro? El millor de la història? En el Cristiano Ronaldo, sí, als 2000. Ho ha dit amb la boca més petita que he vist mai. Mai he vist la boca tan petita dient això. Així petitíssima. Uns han fet apostes del cabell vermell, l'altre que si calçotets, però jo vull que us mulleu. Resultat del València-Barça amb golejadors. I començo per l'Olga, començo per l'extrem dret. Resultat i golejadors. Com queden, Olga? 0-1 i gol de Luis Suárez. 0-1, patint una mica llavors, Jordi, ràpid. Jo ho tinc claríssim, 0-2, i el doblet és de Messi, que està picat de la temporada anterior. El doblet és de Messi, segur. Jo poso també un 0-2, Messi i Suárez. Messi i Suárez. Solsona. Empat a 2. I? Empat a 2. Et mataran a València. Via? 2-0, gol de Jerry Mina en pròpia porta. 1-1, gol del Suárez i del Vieto. Això no arriba a València, no? I aquí hem acabat el programa d'avui. Moltíssimes gràcies per aguantar-nos. Tornem el proper dilluns a la 2 de Televisió Espanyola a les 8. Adéu!